Segons un estudi del Col·legi de Veterinaris de Catalunya, els animals de la Rambla de Barcelona no estan en bones condicions de salut, higiene i benestar general. L'estudi el va encarregar a l'Institut Municipal de Mercats i ha de servir per decidir el futur de les ocelleries. L'Ajuntament assegura que si les parades volen continuar amb la seva activitat, s'hauran d'adaptar a la normativa i ara per ara, segons l'informe, no és així. Entre les principals deficiències, remarquen l'estructura metàl·lica, que es considera poc adequada per aïllar els animals del fred i la calor, però també parlen de les males condicions de les gàbies, molt atapeïdes i, a més, situades en alguns casos arran de terra, fet que provoca que l'animal s'estressi molt en sentir-se més amenaçat que si la gàbia estigués alçada. De fet, la llei impedeix la venda d'animals a la via pública justament per evitar aquestes situacions d'estrès. A més, segons l'informe, les gàbies no estan prou netes i els excrements no s'eliminen de forma adequada, la qual cosa compromet la salut pública. Els veterinaris, davant la passivitat mostrada fins ara per l'Ajuntament, inclouen a l'informe unes recomanacions com ara un nou model de quiosc.